dues coses. La primera, fem coral, o sigui, aprenem a cantar millor i a projectar millor la veu. Volíem ampliar el nivell de música que tenen a l'escola. A classe aprenem unes coses i a Gaudium com les millorem. I també aprenem coses noves. És un projecte que ens fa moltes ganes a tots els professors del col·le i per això animem a tots els alumnes a participar-hi. Jo em vaig apuntar a Gaudium perquè m'agrada molt la música i també perquè volia provar alguna cosa nova.